La primera passada encara es podia anar bé. Bueno, al final molt trencats els hem vist, no? Molta pedra al mig, o sigui que no te l'esperaves. I que podria crear un problema greu, a més, eh? Ni que ho intentessis avui era una mica loteria, no? ¡Hostia puta! ¡No ves! em segueixes? S'ha escapat el copi perquè no volia parlar, li dona vergonya. Cristian, te'l pots enfocar, fixa't. És el Cristian Muñoz. Abans d'escapar-se m'ha dit, pregunta-li que és el primer rally en terra. El segon, concretament, sí, el segon. Bueno, acabar avui ja era un triomf, sí, la veritat és que sí. Era important per nosaltres, almenys, que és el que havíem parlat, nada menys a més. Acabar-lo, però bueno, ni que ho intentessis avui era una mica loteria, no? Que podies tenir una rebentada o qualsevol cosa
que no estava previst. Molt contents, eh? La primera em sembla que vam fer 8 si no recordo malament, a Bellpuig. El Copi té més memòria que jo. Ho hem passat molt bé, hem rigut al final. Al principi no, al principi hem patit. No ens sortien les coses, però bueno, al final ens ho hem passat realment molt bé, molt xulo. Moltes gràcies. Merci, moltes gràcies a vosaltres. I a veure si tens sort al sorteig a les pilotetes. A veure si podem fer trampa i ficar alguna bola més amb el nostre nom. Que vagi bé. Merci. ¿Vale? A ver, ¿qué dice? Leer no sabe todavía. ¿No?